Volem que Palma sigui una ciutat moderna i europea, una ciutat eficient, resilient, verda, justa. I per aquest motiu jo crec que hi ha 5 grans objectius d'estratègia de ciutat. El primer, la cultura com a un eix transformador. Aquesta legislatura tindrem la sort de poder obrir l'antiga presó com a gran centre cultural, començar les obres de la fàbrica de Can Ribes com a centre de circ i també, i evidentment, la recuperació de les Torres del Temple com un espai museístic de la ciutat. Després hi ha una qüestió també fonamental, les dues, la mobilitat sostenible com el principal paràmetre de la ciutat moderna. Estem treballant de valent. Primer la bicicleta, 10 quilòmetres de carril bici més. Després, a final d'any, arriben els nous busos, més nets, més eficients, que ens ajudaran a fer més rutes i freqüències. Després, evidentment, jo crec que alguns projectes emblemàtics, com la pacificació del passeig marítim i convertir-lo en un gran bulevard, en un gran eix civil lineal, molt més verd. I després també, com a repte de la legislatura següent, el tramvia. Un tramvia, un transport d'alta capacitat que pugui unir el centre de la ciutat amb l'aeroport i la platja de Palma. Palma és una ciutat resilient que ha de lluitar contra el canvi climàtic i els seus efectes negatius. Per aquest motiu, i per primera vegada en la seva història, Palma tindrà el primer bosc urbà. La primera fase en el canòdrom i la segona fase en el tirador i connectant-lo en el parc de la Riera. Altres qüestions importants amb la Palma Verda i la lluita contra el canvi climàtic, la recuperació del carnatge i, evidentment, les victòries ambientals, com, per exemple, salvar les fontanelles, la gran victòria de poder protegir el Molinar, el port del Molinar, tan emblemàtic. Després també salvar 30.000 metres quadrats del bosc del Turó de Can Tàpera. Jo crec que són estat victòries molt importants. Una quarta qüestió, que jo crec que també és fonamental, la diversificació econòmica i un objectiu principal, convertir el Nou Llevant en un districte creatiu, allà on la cultura i l'economia innovadora i l'economia creativa se pugui connectar a la façana marítima i també a la indústria nàutica. I el darrer objectiu, que sense aquest cap dels altres tindria sentit, una ciutat més justa, una ciutat més humana, sobretot una ciutat on la gent sigui feliç viure. I aquesta legislatura hem fet algunes, crec que, accions importants. En primer lloc, l'obertura de l'oficina antidesnonaments. Hem ajudat a més de 1.200 famílies a que no perdin casa seva. El desmantellament de Son Banya, un punt negre d'aquesta ciutat que ha frustrat milers de projectes de vida. Hem començat i no aturarem fins que ja, veritablement, no quedi res d'aquest poblat de la droga. L'educació pública és el garant de la igualtat d'oportunitats i coneixements dels nins i nines de Palma. És per aquest motiu que aquesta legislatura hem intervingut en la millora i la pintura dels 45 edificis públics. Tot un èxit i, la veritat, tot un compromís de que Palma aposta per l'educació pública. Una inversió de 7 milions d'euros per construir habitatge de lloguer social i que els habitatges en aquesta ciutat siguin més assequibles i que, veritablement, Palma sigui una ciutat habitable, perquè una ciutat habitable és una ciutat justa. Treballant perquè Palma sigui una ciutat moderna i europea, resilient, eficient, creativa, justa i verda. I si Palma té tots aquests valors, segur que serà una ciutat molt més estimada. Jo estim Palma. Tu l'estimes? Estimant Palma.